Les Jornades Arròs de València estan organitzades per Gastrondari, calendari gastronòmic solidari que naix el 2016 per potenciar la gastronomia de la terreta, per defendre les parades dels nostres mercats, els productors artesans i l'experiència dels nostres cuiners, en un entorn solidari per ajudar als més necessitats. A més, hem potenciat joves promeses de la pintura artística i joves promeses de la música dels nostres pobles. Els nostres objectius han estat la promoció i difusió de la gastronomia valenciana per a potenciar un turisme gastronòmic diferenciador, dins i fora de la nostra terra. Gastrondari, amb el temps, és més que un calendari gastronòmic solidari. És un periòdic gastronòmic digital amb el nom de Gastroinfo. És amb Gastrovalor, empresa organitzadora d'events gastronòmics amb valor afegit, com les jornades, concursos i fires gastronòmiques. Entre tots, fem terreta.